Ara. Molt bon dia. Fa 7 anys que ens persegueixen per voler escoltar la veu del poble de Catalunya. Fa 7 anys que van iniciar una duríssima repressió que ens ha dut a la presó, a l'exili, que ha afectat la vida de milers i milers de persones pel fet de ser independentistes, a vegades només pel sol fet de parlar en català, i han convertit en ser català en una cosa sospitosa. En aquests 7 anys, la repressió ha fet molts estralls i en continuarà fent mentre no s'aturi la politització de la justícia, mentre 4 jutges manin més que un Parlament.